Per mi és superimportant que hi hagi bolleres a les comunitats i a prop. I si et fiques a aplicacions, al final el que et surt és una realitat, que les zones rurals està despoblada i que la gent jove el que fa és anar a la ciutat. Jo no m'hormono com un noi trans. Per exemple, si un noi trans pren 8 dosis diàries de crema al cos, yo en prenc 4. He vivido bastante rechazo de las lesbianas hablando de mi trabajo, porque, no sé, es que ellas igual lo vean como una traición a mi sexualidad, ¿no? Ya estamos en el bar. Me vienes a llamar negra y lesbiana. Yeah. Es como, your white privilege is showing off, porque a ti no te voy a llamar blanco. O no te voy a llamar Blanco hetero. Me encanta, tío. Si ens aparto d'aquesta llum absurda del dia, que no deixa esquerdes i rescato la nit, qui temerà més, tu o jo? Gràcies, em quedo el petit, jo, merci. Jo trobo molt divertit poder dir que la criatura té dues mares biològiques i la penya no ho entén i fa una crida. Open your mind! Jo crec que és molt important plantejar-se de que arribaràs a vell. 3 Noms de dones assassinades. sempre he tingut clar. Ni que sigui una residència mixta, que seria l'últim que acceptaria, no tornaré mai a l'armari. Les que neixeran després de nosaltres llançaran un sospir cap a mi, que estimava amb voluntat profunda, vers tu, desig meu.